globus, cola, un pinzell, aigua, paper de cuina i confeti. El primer pas és inflar el globus. El segon pas és plenar la meitat del globus amb paper maché. El tercer pas és pegar el confeti amb cola. I el quart pas és explotar el globus. Haveu vist que coses tan guais podem fer amb confeti? Ara pensar que siguem dins d'aquest meravellós bol.